marxo aquí al costat, perquè avui tenim secció de salut amb el doctor Jordi Eslajeque. Bon dia, Jordi, com estàs? Molt bé, gràcies, bon dia. Avui crec que parlem de la pneumònia, no? Sí, exactament. Ens situem primer i ens expliques què és la pneumònia? La pneumònia és una malaltia infecciosa que afecta en el nostre teixit pulmonar. I hi ha presència de bacteris, de virus, alguns fongs, a vegades, però també es pot donar el cas que patim una pneumònia que els metges anomenem química, quan està produïda doncs, per algun irritant, alguna substància irritant doncs, que hem inhalat o que ha penetrat dintre del nostre teixit pulmonar i també l'inflama. Aquesta inflamació el nostre cos respon produint a dintre dels pulmons líquid i moc. I llavors una certa inflamació que fa que els nostres bronquis també s'engruixeixin una mica més i amb tot això dificulta l'intercanvi de gasos per poder respirar normalment. El que el pacient nota és una dificultat per respirar. Com un ofec, no? Exacte. I el que el nostre cos nota és que entre el líquid, el moc i després la inflamació tot plegat no deixa passar bé l'oxigen dels pulmons cap a la sang i retornar el diòxid de carboni de la sang cap a l'exterior. Un refredat mal curat pot derivar en una pneumònia? Bé, el refredat normalment comença a situar-nos dintre d'un procés on malmet el teixit pulmonar. El nostre aparell respiratori té un funcionament i quan patim un refredat, doncs bé, ja estem amb l'aparell respiratori tocat i això en persones més sensibles, no vol dir que tothom hagi de patir una pneumònia, però en persones més sensibles sí que poden tenir un risc de patir una pneumònia. I amb el fred és més freqüent? El fred el que ens passa és que hi ha més circulació de virus, sí, de bacteris, en general, la gent es comença a refredar, el les canvi escoles. De temps, les escoles, els nens... Bé, es fa un clima propici per a tots aquests gèrmens doncs, que volten més entre les persones. Amb això cal afegir que el nostre sistema immunitari, bé per un refredat, bé per el que sigui, pot baixar les defenses. I si sumem doncs que hi ha més gèrmens, que les nostres defenses en algun moment donat poden estar més baixes, doncs ens podem refredar o podem agafar fins i tot una bronquitis. I a partir d'aquí, doncs aquests quadres que semblen lleus en certes persones determinades pot donar-se el cas doncs, que desenvolupi una pneumònia, exactament. Qui pot patir-la? La gent gran és més propensa a patir-la o els més petits? O ens afecta a tots? En aquest cas, la pneumònia afecta els dos extrems de la longitud de la vida. Pensem sempre els metges doncs, a posar unes fites, oi? Per encurar ben bé el percentatge de persones que s'han de vacunar, els que no s'han de vacunar, els que s'han de tractar, els que són de risc, els que no són de risc, i sempre posem uns talls. En aquest cas, posem el tall a partir de les persones amb més de 65 anys. Són aquelles persones que són de risc per patir una pneumònia, però també aquells nadons fins a 2 anys d'edat, que la pneumònia és una de les principals malalties que els afecten. I aquestes persones doncs, se'ls ha de tenir en compte, ja siguin bé persones sanes, perquè també, doncs, pel que sigui, per epidemiologia, casos detectats fins ara doncs, sempre són els més propensos a patir. Però aquelles persones que també tinguin malalties cròniques, insuficiència renal, sí, diabetis, o fins i tot aquelles persones que crònicament pateixin malalties pulmonars, i entre aquests vull els incloure fumadors. Els fumadors. És que ara anava a preguntar, exactament. Suposo que els fumadors som un cas a part, ja. Els fumadors tenen l'aparell respiratori tocat. Atrofiat. Bé, el tenen tocat, cadascú segons el grau. I tant és fumar molt com fumar poc. Al capdavall vas acumulant anys de tabaquisme i aquest malmet atura el sistema respiratori amb el que el sistema immunitari llavors doncs, es veu forçat a actuar d'una altra manera diferent. Per què? Perquè el tabac afecta les estructures del pulmó i llavors aquells filtres que fan que aturarien aquells gèrmens no els aturen. No. Llavors ha d'intervenir directament, en saltem els filtres i ha d'intervenir directament al sistema immunitari. Repassem els símptomes que ens els deies, no? Una mica doncs, aquest ofec, no? Com sabem que estem davant d'un cas de pneumònia? Ui,
Això clínicament, o sigui, clínicament vol dir quan el metge rep per primera vegada el pacient i li explica què té, doncs en un tant per cent molt elevat de vegades el pacient referirà tenir febre alta, un mal estat general bastant important, em trobo cansament, molt definit, molt cansat, oi? Sí. Aquelles vegades que... Doncs això, febre, malestar general, tos, mucositat i un, és molt característic, un dolor pel aquí, pel costat, un dolor que està a prop dels pulmons i que tenim un doloret. Llavors el metge doncs, ha de fer les proves pertinents, una radiografia en el millor dels casos, per començar a veure si hi ha una condensació, si aquell teixit pulmonar comença a estar inflamat i afectat per aquesta infecció. A partir d'aquí, doncs, diagnosticarem o no una pneumònia i se li donarà el tractament establert. Afortunadament, en persones joves, no hem de patir gens, tot i que a vegades poden tenir una pneumònia, però ells referiran sobretot febre, malestar general i un dolor a prop del pit. Però no referiran ni tos ni mucositat. Depenent de com siguin, sí, depenent de com sigui el quadre clínic, el metge ja està entrenat doncs per descartar allò més important, que seria la pneumònia. Hi ha diferents tipus de pneumònia, no? Perquè he vist que hi ha la vírica bacteriana per aspiració, sí? Sí. L'aspiració és aquella que hem parlat al principi. Doncs bé, si per exemple nosaltres, moltes vegades quan algú el trobem al carrer estès, hi ha algú que diu, posem-lo en maniobra en posició de seguretat, oi? I per què es fa aquesta posició de seguretat? Que és per posar-lo de costat. De costat, sí. Perquè si vomités, no aspirés el vòmit. Doncs bé, perquè no s'ofegui, no? Amb el seu mateix vòmit seria... Això seria una de les causes. I la segona causa també seria perquè aspirant aquest vòmit, amb aquest pH tan àcid, que és el suc gàstric nostre, sí, també podria causar-nos una pneumònia, i seria una pneumònia per aspiració, una pneumònia química. Després hi ha les pneumònies víriques. Les pneumònies víriques no són gaire freqüents. Un virus que causi una pneumònia, el virus hauria de ser un virus molt potent, o bé el cos en el qual està, el cos aquell hauria d'estar molt debilitat. Seria el cas, per exemple, de les immunodeficiències. Una persona que no té sistema de defenses podria patir una pneumònia vírica. Aquests casos, que són poc freqüents, segurament hauran de ser atesos a la unitat de cures intensives. Una pneumònia provocada per un virus acostuma a ser molt greu, el tractament acostuma a ser difícil, per això és considerada greu, i llavors doncs, han de ser ateses a la UCI. Però no són gens freqüents. Les bacterianes, en aquest cas, són les més freqüents, i la més freqüent és la produïda per un bitxo que es diu pneumococ. Us he portat unes fotografies també, sí, que el veureu, que té forma de boletes. El pneumococ són aquestes boletes que les trobem... És això que estem veient? Exacte, que fan cadenes, però són cadenes de boletes. Sí. Els cocos tenen aquesta forma, per això se'ls anomena així. I aquest és el que bàsicament en el nostre medi produeix més pneumònies. Hem quedat que aleshores la pneumònia la tractaríem amb antibiòtic? Bé, les pneumònies, si estan produïdes per aquest germen i identifiquem el germen o és una persona de risc la qual podria desenvolupar una sobreinfecció bacteriana, la tractaria el metge amb antibiòtics. Depèn exclusivament del metge tractar el tractament prescrit, perquè a vegades doncs, la gent podria pensar ui, ja tinc una pneumònia, i no ser-ho així. I llavors l'ús irracional d'antibiòtics ens malmet per un futur cas de pneumònia, per exemple. Ens podria afectar bastant, eh? Posem el cas que en una família, oi, que convisquin a la mateixa casa, hi hagin els avis, els nens, els pares, i qualsevol dels dos extrems que dèiem abans, o bé els avis o bé els més petits, tenen pneumònia. Ens podem contagiar? No, les pneumònies no es contagien, en general no es contagien. Per què? Doncs bé, perquè les persones que atenen a aquestes persones malaltes, que estan convivint amb elles, segurament tenen un sistema de defensa normal, tenen la immunitat normal. Les persones més grans de 65 anys, doncs, que tenen una pneumònia a casa, doncs bé, han de fer vida absolutament normal, però no per estar en contacte amb aquesta persona patiran una pneumònia. El que sí que s'han de protegir aquestes persones per no tenir una pneumònia és, doncs, protegir-se d'un refredat,
protegir-se d'una bronquitis, deixar de fumar, fins i tot vacunar-se contra la grip. El fet de patir una grip ja ens disposa segurament a tenir un estat de salut més tocat. I llavors doncs, sí que podríem patir una pneumònia perquè el sistema de defenses ha baixat, etcètera, etcètera. Doncs gràcies, Jordi Slahike. Ja hem conegut més de prop la pneumònia, com tractar-la i com prevenir-la. Gràcies. A vosaltres. Nosaltres marxem, però tornem demà a 1:15 aquí, el Pensió Completa. Estem a Twitter, estem a Facebook, a tlb.cat. Allà podeu trobar totes les seccions del programa. Fins demà. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry.